Estic Omar i tinc 10 anys i vaig a 5è. Em dic Valeria, tinc 10 anys i també vaig a 5è. Em dic Rocío, tinc 11 anys i també vaig a 5è. Em dic Jèrica, tinc 11 anys i vaig a 5è. I ara us presentarem el conte de Hansel i Gretel. A prop d'un bosc enorme vivia un pobre llinyater amb el seu fill, el Hansel i la Gretel. També vivia amb ells la madrastra dels nens, però eren tan pobres que gairebé no tenien res per menjar. Per això, la madrastra va convèncer el seu home perquè abandonés els nens ben endins del bosc. Si no fas això, morirem de fam tots quatre, repetia irada la madrastra. El Hansel i la Gretel van sentir com la madrastra convencia el seu pare perquè s'abandonés. Els nens estaven molt espantats. Ara sí que estem perduts, deia plorant la Gretel. No ploris, germaneta, ja veuràs com tot s'arreglarà, li deia el Hansel per consolar-la. Però a trenc d'alba, el pare els va dir que l'acompanyessin al bosc a tallar llenya. Havien arribat a una clariana molt lluny de casa i allà el pare va encendre foc i va dir als nens que l'esperessin mentre anava a tallar unes branques. Però es va fer de nit i en Hansel i la Gretel es van trobar perduts i abandonats. Esgotats de plorar i de demanar socors, es van quedar adormits. El dia següent van decidir caminar pel bosc espès i buscar alguna casa per a reserrar-se. Havien caminat gairebé tot el dia i no havien menjat res de res. En una barranca baixa, un bonic ocell refilava d'una manera molt bella i màgica. Semblava que els estigués dient: seguiu-me, nens, que tinc una gran sorpresa per a vosaltres. Hansel, seguiu-lo, va dir la Gretel al seu germà mentre l'agafava de la mà. L'ocellet es va posar a la teulada d'una caseta preciosa. Oh, és una caseta tota feta de dolces dolces, van exclamar els nens alhora. Jo em menjaré un tros de la teulada, de pa de pessic, va dir en Hansel. Jo em menjaré un tros de les finestres que estan fetes de sucre, va dir la Gretel tot llepant-se en els dits. I tranquil·lament es menjaven trossos i més trossos d'aquella caseta màgica. De sobte van sentir una veu suau que deia: potser que és la rateta, sí, que rossega la meva caseta. És el vent, és el vent, que bufa ben fort, va xiuxillar el Hansel per resposta. I van continuar afartant-se de teulades, de pa de pessic, de xocolata i de vidre de sucre glacé. Aleshores va aparèixer de cop i volta una abella que es recolzava en un bastó raríssim. Els nens es van quedar parats de l'ensurt, però l'abella els va dir dolçament: entreu, entreu i quedeu-vos amb mi, que em trobo molt sola en aquest bosc. I mentre deia això, els nens van entrar a la casa i la porta es va tancar darrere d'ells. Aleshores van veure que hi havia preparat un gran banquet. Després de menjar tot el que van voler, l'abella es va dur fins a un llitet de roba blanca. Semblava una dona bona i amable, però era una bruixa dolentíssima, de les més dolentes que hi pugui haver. Les bruixes no tenen gairebé bona vista, però tenen un olfacte tan fi com el dels animals. Havia olorat als nens tan bon punt es perden al bord. Sempre els atreia i després els cuinava i se'ls menjava. Quan es va fer de dia, la bruixa va agafar en Hansel pel braç i el va tancar en una gàbia. A la Greta l'obligava a netejar i a fer totes les eines de la casa. En Hansel estava molt ben alimentat, mentre que la Greta només menjava pèls de patata. Quan estigueu ben grans, me'l menjaré, li deia la bruixa a la nena cridant, i ella plorava amargament. Dia rere dia, la bruixa li deia a Hansel: treu el dit, a veure com t'has engreixat. I en Hansel treia un osset de pollastre. La bruixa, que era curta de vista, després de 4 setmanes de donar de menjar, va dir-li a la Gretel d'un crit: no,
Gretel! Anem a preparar el pa al forn. Vull menjar-me el teu germà d'una vegada. Estic farta d'esperar perquè s'engreixi més. Gretel! Vine a veure si el forn ja està ben encès. Va vociferar la bruixa que havia obert la porta del gran forn. Es cremaven les brases com si fos l'infern. No sé què s'ha de fer per saber-ho, li va respondre la Gretel, que ja temia el pitjor, que la bruixa li fiqués dins del forn i tanqués la porta. Quina nena més bonica, més beneïta. Mira, enfilant d'aquesta manera i ficat a la boca del forn. La Gretel no es va esperar ni un segon, va donar una empenta a la bruixa i va tancar tot seguit la porta del forn. Quins crits que feia la bruixa mentre s'ho carrinava. La primera cosa que va fer la Gretel va ser alliberar el seu germà de la gàbia. De seguida els van fer petons i abraçades sense parar perquè no es podien creure la sort que havien tingut. Després d'aquest primer moment d'emoció, els nens van omplir bosses i les butxaques amb tot allò que la bruixa tenia de valor, que era molt. Van sortir de la caseta de xocolata i van tornar cap a casa seva, sense saber ben bé si la direcció que prenien era la correcta. Van passar un riu sense pont a cavall d'una oca blanca i després de caminar 2 dies i 2 nits van arribar a l'indret del bosc que ja coneixien. Ben aviat els va veure el seu pare, que els va rebre amb molta joia. La madrastra s'havia mort. La Gretel va abocar les perles i les pedres precioses que li havia pres a la bruixa, alhora que en Hansel buidava les butxaques dels seus pantalons i de la camisa al damunt d'una gran taula. Des d'aquell dia, en Hansel i la Gretel visqueren amb el seu pare molt feliços i contents. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, i vet aquí el conte que ja s'ha fos. Ho han fet bé? Sí! S'ho han preparat molt, eh? Sí. Voleu escoltar un altre? Sí! Sí? Sí. Doncs, tanqueu el llibre i ara l'altre. Per on passeu? Per aquí. Passeu vosaltres primer? Sí, Jesús, per bé. Presenteu-vos, Víctor, companyia. Bon dia, som la classe 5è. I ara us presentaré una conta del mico de la meva escala. Ell es diu Víctor, el Brian, el Mohamed, el Bessim i jo en Marc. El mico de la meva escala. Sabeu què? La meva escala era un mico, vull dir. Un marí, a la tercera segona, té un mico a casa. L'altre dia jo baixava a córrer cuita als graons de 2 en 2. I de sobte vaig ensopegar amb el mico malalt. No sé pas qui va tenir un espant més gran, ell o jo. Tots dos ens van quedar petrificats. I ens van mirar sense saber què fer. El mico es va enfilar a la barana i ens va enfilar les dents. Em sembla que jo no vaig pas fer el mateix. Simplement no usava ni moure. No fos tot d'una, no fos cas que sentirés al damunt. Tot d'una es va obrir la porta del tercer segona i un home, una mica esparverat, va sortir per agafar el mico. Li va estirar la corretja que duia lligada a un cinturó. I ell va fer entrar a casa d'una revolada.
En cosa de segons, tots tres, el Mico, l'amo del Mico i jo, vam tenir un bon ensurt. Pel que fa a mi, perquè no m'havia trobat mai en una situació semblant. I és que tot i que no es tractava d'un goril·la ni d'un orangután ni tan sols d'un ximpancé, vaig creure que aquell Mico de Feirós era una bèstia enorme encara de pocs amics. El seu amo també devia passar el seu mal moment quan va adonar-se que aquell Mico tan morí havia aconseguit sortir tot sol de casa. I el Mico, estic convençut que quan em va veure llarg com un sancau i amb cara d'esquiot, no les devia pas tenir totes. No és gens estrany que m'ensenyi les dents. En cas és que des d'aquest fest no m'he pogut treure del cap aquell pobre cibre. No el vaig tornar a veure fins al cap d'uns quants dies. Era un diumenge a la tarda, de la finestra d'estanc vaig observar casualment que el seu amo l'havia tret a passejar. Sí, va ser llavors quan vaig pensar que, durant aquella breu estona, el Mico no podia recuperar la seva llibertat. Continuava destacat per la cintura i només podia anar allà on la corretja li permetia arribar. La gent del carrer, quan li passava a la vora, es quedava amb la boca oberta. De primer, em vaig adonar que molts vianants es pensaven que era un gat o un gosset, però després, quan veien que era es tractava d'un Mico, se'n miraven encabrosits i ja semblava que es trobaven al zoo. Al principi, el Mico feia com si res. Es menjava les fulles dels boixos que hi havia a les jardines del carrer. Però després, al cap d'una estona, quan una petita rotllona de persones l'havia anat encerclant, llavors tot d'un plegat, va fer una forta estrebada i va aconseguir alliberar-se. I uns quants salts àgils i nerviosos es van enfilar dalt d'un fanal. Quan va veure que ja no era a l'abast de ningú, es va aturar. I després va anar mirant a la rosca d'aquelles persones. Persones que s'havien aplegat al seu voltant. Quin Mico tan trapella, va clamar la gent. Baixa d'aquí! Et comportes com un autèntic maleducat, va cridar-li l'amo. I a continuació hi va afegir que si no feia bondat no el trauria mai més a passeig. Però el Mico no es va moure. Només es va continuar mirant a tots els seus espectadors amb uns ulls molt tristos i quan a la fi tothom va anar guardant silenci perquè l'amo no podia aconseguir res amb els seus crits. I ells va posar a fer pronunciaments molt greus i profuns. Un esgarrim plen d'una infinita enyorança. Fi! Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Us ha agradat també aquest? Sí! Els voleu fer alguna pregunta? No. No? No? I en els altres sí. Grup. A veure, David Alexander, quina pregunta els hi faràs? A veure, pensa-te-la bé. Se m'ha oblidat. Ai, se t'ha oblidat. Jo volia preguntar, poder no he estat prou atenta, de què s'enyorava el Mico? Estava enyorat? Estava trist? No. No. Ah, doncs no l'he entès bé. Al final no feia uns esgarris d'enyorança? Sí. Sí. Com un gato. Com un gat. Com un gat. I per què? Per què ho feia? Perquè potser va trobar a faltar el seu amo, el millor. No anava amb el seu amo, ara? No. Anava pel carrer sol. Anava sol. Ah. Com ho veieu vosaltres? Si anéssiu sols pel carrer? Sense ningú de la vostra família, com se devia sentir el Mico? Sol, no? I trist, clar. Doncs això és que me l'havia perdut. Doncs moltes gràcies per ajudar-me a entendre-ho. Ah, podeu explicar-nos o explicar-los a ells també com ho heu fet per preparar-vos, vosaltres també, eh?
Que tinc molta feina, eh? Sí, com ho heu fet? A veure, com, expliqueu el procés, com hem fet per preparar això. Va, sense vergonya. Sí, hem estat llegint el conte i... Però primer, qui us l'ha donat o qui l'ha triat o com heu fet això? Ho has triat tu. Jo? Jo us ho vaig triar. No, Víctor. Ho vam triar nosaltres, aquest conte. Però on el vau triar? En un sorteig que vam fer. Aquí a la biblioteca que vam fer una cosa. Vam baixar a la biblioteca i jo us vaig proposar els contes que podíem fer. Sí. Va, que no us els vaig triar, el vau triar vosaltres.